Benvinguts al qüestionari d'aquest capítol. Tindràs uns segons per pensar cada resposta abans que la diguem. Per què l'historiador Heròdot va anomenar l'antic Egipte un do del Nil? La resposta correcta és perquè el Nil feia possible la vida al desert. Què deixava el riu Nil a les seves ribes quan l'aigua de les crescudes es retirava? La resposta correcta és una capa de fang negre molt fèrtil, anomenada llim. Quines construccions van fer els egipcis per aprofitar l'aigua del Nil? La resposta correcta és dics i canals per regar els camps i protegir els poblats. Quines dues regions principals dividien Egipte abans de la seva unificació? La resposta correcta és l'Alt Egipte al sud i el Baix Egipte al nord. Qui va ser el rei que va unificar l'Alt i el Baix Egipte? La resposta correcta és el rei Menes, que es va convertir en el primer faraó. En quants grans períodes es divideix la història de l'antic Egipte després de la unificació? La resposta correcta és en 3 grans períodes o imperis. Quines grans construccions són característiques de l'imperi antic? La resposta correcta és les impressionants piràmides de Gizeh. Quina va ser la causa principal del final de l'imperi antic? La resposta correcta és una crisi política i social amb governadors locals guanyant poder. Quina regió va ser l'objectiu principal de l'expansió durant l'imperi mitjà? La resposta correcta és la regió de Núbia, buscant riqueses i recursos. Quina va ser la causa principal del final de l'imperi mitjà? La resposta correcta és la invasió de pobles estrangers com els hikses. Esmenta 2 faraons llegendaris de l'imperi nou? La resposta correcta és Hatxepsut i Ramsès I. Què va provocar la decadència final de l'antic Egipte com a civilització independent? La resposta correcta és successives invasions d'assiris, parses, grecs i romans. Has acabat el qüestionari del capítol 4. Continua amb el següent capítol o torna a veure el vídeo d'aquest tema.